anar a fer alga. En altres bandes fan els llaços on han de jaure els animals amb palla de blat, però al meu poble els posaven per eixuts unes bones cabassades d'alga. Per això, quan bufava el vent llevant, que trau l'alga de la mar, s'omplia la platja d'homes i de xicons que n'arreplegaven tota la que podien i després la carregaven sobre els muls o els burros que havien dut a posta. A mi m'agradava molt més l'alga que no la palla, perquè la palla ens donava picor a tots els xiquets quan es rebolcaven per damunt i l'alga no picava gens i a més estava calenta a l'hivern i fresca a l'estiu, com si encara estigués banyada de la mar. I feia olor de mar i era com si fóssim dins un vaixell i aquest vaixell s'hagués aturat a la mar que hom deia de Sargassos i pensaven que ja per sempre més viuríem presoners de l'aigua dormida i de les plantes, i era bonic això. Moltes vegades jugaven sobre els aplecs d'alga que els homes paraven vora la porta del corral, i si eren molt alts ens deixaven esgolar des de dalt, panxa per avall. I altres dies feien guerra d'algues, que era tirar-nos grapes d'alga els uns contra els altres. I per la nit, en despullar-me, encara portava algun trosset apegat a la carn, que m'havia entrat per l'escot del vestit, i el desenganxava en les ungles i me'l posava a la boca, només per sentir la salobror. I aquella nit somniava amb vaixells daurats i amb illes de coral.